En la vida ordinària, degut a aquest dualisme que es crea entre jo i els altres, i entre jo i el món, sempre es produeix com una certa ànsia i una certa ira, no? Perquè nosaltres, com el nostre jo, volem aconseguir coses, volem rebre coses i també volem evitar coses, i si això no surt com ho esperàvem, això ens produeix una decepció i una insatisfacció contínua, no? Desassossec, aquest continu desassossec que ens porta a aquesta manera de funcionar. Això és una de les coses que ens canvia el Zazen. Deixem de caure contínuament en aquesta manera, descobrim que hi ha una altra manera de funcionar i això ens fa tenir fe en aquesta manera de veure les coses que ens porta un assossegament, una calma i una pau interior.